Hola, què tal? Bona tarda. No, bona nit ja, bona nit. Són les 12 de la nit gairebé. Bona nit a tothom. Aquesta tarda estava jugant al Hellpoint i he parat perquè, mira, perquè sí, però en realitat tenia ganes de continuar i sí que continuaré ara. Ai, a veure, som-hi. Que jo, en lloc de desconnectar una mica, m'he ficat a mirar alguns vídeos, a buscar wikis, a buscar info del joc. I he descobert cosetes. Així que anirem a aplicar les cosetes que he descobert. Hòstia, no puc sincronitzar la bretxa. Bueno, doncs les coses que he après les farem més endavant. De moment continuarem l'aventura tal com Ryzen. A veure, un moment. Pam, ahí, linterna. Sentint penya... Ah, la penya que sento és la que està dalt de tot. Està aquí dalt. Bueno, a veure. Cap on m'he d'anar? Aquí és per on he vingut o és per on he d'anar? És per on he d'anar. Allí és on he mort. Allí és on he mort.
Mira, tonto de mi, he anat corrents i no he saltat. Aquel de allí que no es muy, ¿eh? Sí, aquest, amb escut i una llança. Joder, tio, quin... Guadanya de demònio, que ja la tinc. No hi havia res, no calia rebentar tantes caixes. M'estic deixant raconets, eh? Ho sé, ho sé, ho sé. Luz del Omnicubo? És el mateix que ja tinc? Tot de l'Omnicu, eh? O sí, sembla que és el mateix que ja tenia. Permitir. Buah, tio, és que m'he deixat moltes coses per baix, i aquí hi ha més coses. Escudo calorífico dañado, un altre cop. No paren de donar-me ítems duplicats. Què dius? Els que te lootegen els enemics? Vale, però... Els...
vingut per aquí? Això què és? Què acabo de fer? Acabo de vincular dues zones? Acabo de vincular la zona inicial, eh? Vale. Sí, que era. No sé, he pujat cap aquí dalt. No hi ha res més. Hòstia! Susto, tio! Ho va parir, què hi ha aquí? Deixa-li un puro. Joder, tu. Un susto, eh? A veure, ho va parir. No estaria bé que sentia un sorollet i dic, no pot ser que senti aquest sorollet si no hi ha res. I sé que hi havia alguna cosa. I com aquí baix, què hi ha? Tot un ordenador? Credenciales del ministeri acceptades, eh? Compensacions sospechosas registrado, epa, epa. Reproduciendo. Mira, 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 aquí... Va y ve, va y ve. Veo que en esta estación les gusta el licor fuerte. Debo ir con cuidado. No creo que mi constitución pueda compararse con la suya, al menos no todavía. Al fin y al cabo, acabo de llegar. Por algún motivo que no logro comprender, esto es más barato que el agua. Creo que se les olvida que tenemos trabajo importante por la mañana, por decir algo, porque aquí siempre está oscuro. Necesito reunir fuerzas y volver a encontrar la luz. Quizá mañana retome mi lectura de la Biblia. Me alegro de haberla traído. Va. Wolf Knight. Aquí no hay R. El camino es... ¡Ah, aquí! ¡Pep! No lo veo. Huesos y acciones. Bueno, se me ha quedado el camino, estaba aquí, vale. Son una trampa. Pues no, de momento no. Conductor de cuerpo a cuerpo de fuerza, de. Pues más uno, molaria trobar ni más dos, más tres... N'he trobat dos de más uno, i un que m'he creat jo mateix. O sigui, tinc tres, ja. Bretxa! Producir la energía de los... ¿Ara aquí? Sun District? No, no, encara no. Perquè ara em queda per... Epa, ara... Ara em queda tot recte cap allà. No ho he visitat.
que venia per aquí al mig. Doncs cap aquí. Vale. I... I acabem de fer la volta. Sí, he fet la volta. Mira, el peixet que m'ha fotut el susto. Vale, doncs llavors potser allà on diu que... Allà on diu que me porta cap al distrito, potser un lloc nou del distrito. I no allà on... justament allà on he estada, no? Podria ser. Ara ho descobrirem. Sun District. Té molt torta la càmera, a veure. Així no, així. A veure. Vale, a veure on m'ha deixat. Espera que puc anar-hi... Vale... Cap avall... Hòstia, una altra bretxa, tio. Per què hi ha tantes bretxes? Juntetes. No encontrar refugio aquí, da la vuelta, este lugar está perdido. Vale. Ya me semblaba, ya la montera de cadáveres que hay aquí. Pero bueno, tú y yo, adelante. Vale. Ja tenim un camí cap a la dreta, un cap a l'esquerra i un cap endavant. Ah, no, endavant no. Puc amb ell, si és fàcil. Vinga. I hem aconseguit la tercera curació.
puto caos això, tio. Un puto caos, un puto laberint. Material, alumina. T'has sentit? I és on serà la llanterna? És que no m'estic dient quantes ramificacions té aquest lloc. Aquest ítem jo el vull, no? Jo em tiro per aquí. Jo vull aquest ítem. Escudo de guerrero decrépito. A veure, anem a mirar els escuts. Estaran per ordre? Guerrero decrépito. 90%. Epa, eh? Ah, és el mateix que ja tinc. Ah, mira, crec que és allà on he dit, potser baix. Sí, bien, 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 bien. Vale, aquí m'ha tot la bèstia aquesta, doncs segueix endavant. Sí, que crec que per aquí també hi ha anat, ja. I aquí dalt, bé. O sigui, aquí hi havia aquell bitxarraco, vol dir que jo no hi he anat. Perquè jo m'he carregat a tot Cristo que m'he trobat. Joder, tio, no paren de pegar-me. Ara jo volia aquí ficar-hi la pistoleta. Sí, sí. Vale, torno a estar. Ei, torno a estar. En una zona coneguda. Abans he entrat per aquí, no? Ei, no, no sé. A veure.
Pues puc pujar un nivell, eh? A veure... La premonició, ara he de pujar la premonició. Doncs quan he sortit, a veure, he sortit per aquí i he dit tinc camí a la dreta i a l'esquerra. I he anat a la dreta, ara aniré a l'esquerra. Tot i que ja he fet la volta sencer. I això és nou, no ajuda. Aquesta porta. Vale, m'he obert aquesta porta, espera. Puta. Doble de paro... Sembla de pàramo, espera, espera, espera. Què està passant? Que es mouen les coses, espera. No em ve a amagar-me. Sembla de pàramo. Potser si no hagués trencat totes les caixes. Mira, hi ha aquí. Això no ho havia vist. Diu... No sé lo que diu. Cap problema, de moment anem cap aquí. I ens ho trobarem bé per la menú. Potser podria pujar-hi dalt fins servir la... Vinga, vine. Tótem o algo, ¿no?
sí que l'altre... Ah, no, és el mateix lloc. Vale. Vale. Podem anar per la dreta o per l'esquerra. Espera, i aquí? Hi havia anat... Vale, sí, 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 és el mateix, és el mateix. La dreta per l'esquerra. Però no he anat és cap aquí baix, que es veu clarament que hi ha coses. Però que no sé com tornar a pujar. Així que primer... Vaig per aquí. Ah, mira, ja sé com tornar a pujar. Joder, joder! Marits. No va massa bé, eh? Crec que em curaré. Aquí a la mort. Si no veig jo on mato. Estamina i tornem-hi. Cap en carrera. I mort. Armes de fuego más uno un altre cop. Ah, armes de fuego. No és un altre cop, és un de diferent. Oh, boss! Oh my god. A l'esquerra... Mà, combat, amunt... No sé què, clau. Què? A saco paco? Bueno, és jefe, tio. He vingut a matar-ho tot, eh? Així que, anem a matar-ho tot. Tira, tira, cura, cura. Nooo! Per què? Per què he fet allí spam de la X? A veure, que ho va parir, i ara què? Com s'hi anava, aquí? Estava lluny, no? Em faltava entrar aquí dins. Hola, amigo.
llave. ¿Eso será una puerta secreta? Sí. Itinerario. Es lo del Omnicubo, ¿qué? Que sinceramente no sé qué es el itinerario, ¿qué? Matem-nos a tots. A veure si aconsegueixo el tercer punt de curació. Uau! Saltan tant. Si ho provo de pujar aquí. Sembla ni que hi capi, no? És igual. Jo torno a tenir tres curacions, però me falta un tros de vida. Ara hauria de poder tornar. Va, és igual, anem a provar-ho un altre cop. Hòstia, hòstia! Què és això? Me deixa tieso?
Esto va a otra banda, usé, pero... Mira que no había nada. Hauria de fer un perfect matant els pequeñicos aquests. He d'aconseguir... Aquí què hi havia? Ah, no. Patències presencials. Aquí què hi havia? Hi ha anat per aquí abans. Ah, sí, sí. Sí que hi havia anat, sí. N'hi ha una altra? No? Mira, aquí hi ha... Buscadeta, eh? Paridet... Cañón de Riel. Pensi que me'n faltaven de coses per explorar. Cargat sense que em toqui, ja tinc les tres punts de vida. Així que molaria anar directament al jefe. Com si va directament al jefe? Bona pregunta. Ara sí, aquí no tinc això. Descarregat. A veure. No! Merda! Com la lio, com la lio, amb el bé que anava. Amb el bé que anava, tio, i m'han tret mitja vida ara de cop. Joder.
una rata, Venga, me curo y farem una rata. Hola. Què és això? Què és això? Per què em peguen? T'has m'ha derrotat? No sé què ha passat. No sé ni el que estic fent, tio. No, no, no! Cura't, cura't, per l'amor de Déu! Merda, que m'he cargat algun però em falta l'altre! Espera, que tinc... Parits! La mare que us va parir! Uaaah!